Hola, nens i nenes del Parc de l'Aigua. Què sabeu per què estem aquí? Per celebrar el de nit. Us coneixeu el conte de l'Homenet de Paper? Sí! L'Esquitx l'ha portat aquí per omplir-la amb els nostres somnis. I com és que han de ser somnis? Ai, Sergi, que no t'enteres de res, que no saps que aquest curs han treballat Martin Luther King i que una de les seves frases més importants era I have a dream? Ah, per això cada classe ha fet un somni. Vinga, que comencin els nens i nenes de P3. El nostre somni és que tots siguem amics. Compartiu totes. Que tinguessin
tots per igual i així tots tindríem les mateixes coses. Tot seria molt millor si tinguéssim algú al costat que ens estimés i ens ajudés a descobrir la paraula pau. Pau només té 3 lletres, però significa molt més. Adeu a la violència, hola a la pau, que tothom estigui content amb una rialla a la boca. Que tothom que estigui trist o enfadat s'atreveixi a descobrir la felicitat, l'amor i la pau. Que tothom valori el que té, perquè molta gent no té res. Cal creure en la possibilitat de trobar el que es vol. Que l'alegria, la pau, l'amor i la felicitat siguin al nostre món. No pensar en el passat ni en el futur. Pensar en viure en el present. El nostre somni és respectar-nos tal com som. Que pensem i que fem ajudi per a que les persones del món tinguin el que es necessita per viure. Respectar-nos, ajudar-nos, dialogar, ficar-nos en el lloc de l'altra persona per conviure millor i sentir-nos més feliços. No sempre somiem en coses grans, sinó en coses petites. Però plenes d'amor. I per acabar, els nens i nenes de tercer ens cantaran el Som de la Pau.